Solo esta noche soy tuya, tuya. Solo esta noche eres mía, mía. Tú me quieres ver desnuda. Habitació 910, a BTV. Aquesta tarda que m'ha escolto el 324, persianes tothom dins. Cuideu de la mainada, abraceu els vostres fills, que es veu que l'explosió ens farà volar en 1000 bocins. Que el món s'acaba aquí, que el món s'acaba així, que el món s'acaba aquí, que el món s'acaba així. Potser mai va ser tan importants, res va anar bé, res era veritat. Potser mai va ser tan importants, res va anar bé, res era veritat. Diuen que la tempesta farà un primer sospir per zones costaneres, aconsellen no sortir. Sobre els caps ja s'aprecia una gran bola de foc, però és la por als ulls dels altres la que encén el primer foc. Que el món s'acaba aquí, que el món s'acaba així, que el món s'acaba aquí, que el món s'acaba així. Potser mai vam ser tan importants, res va anar bé, res era veritat. Potser mai vam ser tan importants, res va anar bé, res era veritat. Directe a BTV, Artur, gràcies. Gràcies a vosaltres. Ets un bohemio? Bueno, una miqueta. Una mica. Tampoc molt. Bueno, estàs tenint un 2023 molt prolífic, no? Vas publicar el teu primer llarga duració, no pares de treure material, com ho estàs portant? Pues superbé, estic, la veritat, molt content. Bé, estem, perquè som un grup de 4 persones, però avui només he vingut jo i estem molt contents perquè ens està anant tot superbé. No parem de treballar i de treure nova música i de fer concerts, vull dir que molt contents.